reiterar un tema que ja s'ha apuntat, però crec que és molt important. La nostra intenció, la nostra sana intenció, de tots els promotors i de tots vosaltres, tots estem en la mateixa història, és intentar arribar als 10.000. És una fita, per alguns potser molt llunyana, però jo crec, torno a repetir, que és possible. És possible si cadascú de nosaltres podem aconseguir que dues o tres persones del nostre entorn, companys, amics, familiars, s'apuntin, pràcticament ja hi som. Dit això, només voldria acabar, jo estic d'acord que els polítics han de fer la seva feina, nosaltres hem de fer la nostra. Si necessiten una empanteta, doncs li hem de donar, i si necessiten una empantassa, doncs li hem de donar. I jo us demanaria que per acabar, o per seguir, millor dit, entre tots cridéssim un Visca Tarragona molt, molt fort. Que arribi a la plaça Imperial Targo, que arribi al carrer Sant Francesc, que arribi a la plaça de la Font, que arribi a Barcelona, que arribi a Madrid i si convé que arribi, arribi a Brussel·les. Visca Tarragona! Entra a moltapertarragona.cat, el portal de la gent que ens importa el que passa a Tarragona. Perquè volem guanyar el futur de la nostra ciutat, moltapertarragona.cat.